tots i a totes, anem a explicar el quart repte. I en què consisteix? Necessitaríem un parell de rotllos de paper higiènic, un pal d'escombra, aguantant-se amb dues cadires, tal com està aquí, i un cistell. D'acord? Llavors, es tractaria del següent. Amb els peus hem d'impulsar el paper higiènic i entrar-lo dintre el cistell. Ho hem de fer 2 vegades seguides. Un cop hagi fet el primer, després fer el mateix amb el segon, d'acord? Si no es fan les 2 vegades seguides, doncs no s'acaba completant el repte. S'ha de fer les 2 vegades seguides. Anem a fer el primer. Primer superat. Segon superat. Repte aconseguit.